S'heu alçat i no heu fet els llits. Tots els xolguets per el mig. Els deures sense fer. Me vaig a llevar l'espardenya i vos vaig a donar pel cul. Al cul, fort. Xiquets, només volem jugar. El bec ens anirà sense adults i sense escola. Començarem una nova vida! Me cago en la mar salá, xiquets del dimoni! Papel o tijera. Trampas. Piedra, papel o tijera. No vale. Piedra, papel o tijera. Que avorrit està pel carrer. I esta música. Ve d'ahí. Hola. Mira que nanos más graciosos. ¿Podés dar una fresqueta? No. Sí. Mira, una horta, nen. Què feu en el meu hort? Esteu portant-me que trac l'escopeta, Chiques, una ayudeta para este pobre hombre que no té pa menjar ni té casa. Donarme 20 euros, per favor. O 10! Ai, mare, estos xiquets a soles per a una mirada. Que no tenen mare? Mira, unes fresquets. És lo mateix que jo. Estem flipats. Si ho desitgeu molt fort i feu la vostra salutació secreta, podreu tornar a casa. S'heu alçat i no heu fet els llits. Tots els xolguets per el mig. Els deures sense fer. Me vaig a llevar l'espardenya i vos vaig a donar pel cul.